Nàstic de Tarragona va controlar el partit en casa davant l'Olímpic de principi a fi. Un gol al tram inicial no va fer reaccionar als de Xàtiva, que apenas crearen perill en camp rival. El resultat 2-0 deixa el Nàstic en segona posició, empatat amb l'Espanyol B i amb un punt del primer classificat, l'Hèrcules. Malgrat la derrota, l'equip xàtiví segueix fora dels jocs de descens i ocupa ara la 15ª posició. Venir al Nàstic, equipo como el Olímpic, a discutirle el balón al Nàstic, yo creo que aquí no se lo ha discutido ni el Hércules. Era complicado, Hemos venido a plantear nuestro partido, no contábamos, creo que con el gol a los 12 minutos, además por un error nuestro en una mala presión en banda. Y bueno, y ahí se ha complicado, ahí sí que se ha complicado. Crec que era una victòria important, la d'avui, que necessitàvem, i per tant crec que tenim que estar satisfets i contents, no?, d'haver aconseguit els 3 punts. El Nàstic es feia amb el control del baló ja des del minut 1 i no va tardar en crear perill. Als 2 minuts arribava la primera ocasió. L'Olímpic es va limitar a aguantar els atacs locals. El domini dels de Tarragona es va veure recompensat al minut 12. Un centre des de banda dreta va connectar amb Marcos i Pablo Mari va batre a Rangel al segon pal amb un potent tir de cap. Sobre la mitja hora, els locals van tenir clares opcions per ampliar el marcador. El porter de l'Olímpic va ser substituït per lesió. Un millor Olímpic es va veure després del descans. Van tenir més presència en atac, però el perill local no va cessar. Les arribades del conjunt grana es succeïren i al minut 65 quasi amplien l'avantatge amb un 1 contra 1 de Marcos davant Jacobo, que va aguantar amb mestria i va evitar el tant. Els visitants només s'aproparen a la porteria amb una incorporació de Mario, que va acabar amb un tir alçat. El gol de la sentència arribaria als 10 minuts del final, obra de Marcos. En la primera parte el dominio ha sido, creo que muy grande y luego muy arriba, muy cerca de nuestra portería, pero en realidad ocasiones claras no ha habido. En la segunda parte hemos dado un paso adelante, hemos estado un poquito más cerca de la portería. Nos ha costado mucho porque el trabajo físico era importante. Y bueno, y queríamos llegar vivos a los últimos 10 minutos con el resultado corto y bueno, faltando 10 minutos meten el gol, entonces ahí el partido se acaba. Jo estic content en l'equip. L'equip ha intentat des del principi anar pel partit, tindre adut el pes del partit pràcticament durant tot el partit. Independentment d'anar en 1-0 o 2-0 en el marcador, hem vist que l'Olímpic en ningú moment ha volgut donar-te espai, està replegat exactament igual, en igualtat en el marcador com anant perdent, i és difícil i n'hi ha que tindre cuidado, i no he vist perillar en ningú moment el resultat. Sempre he vist jo la possibilitat de poder agrandar més el resultat que de que poguérem patir en alguna acció concreta. Aquesta setmana l'Olímpic rep el Sant Andreu en la Murta en un nou partit sense marge d'errada. Bueno, pues després